Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a la nova etapa del meu canal de YouTube. En aquest espai, cada dijous a les 8 del vespre, vull compartir amb vosaltres la meva passió per la música. Aquesta nova etapa consistirà en 4 propostes. La primera d'elles es diu Tas Musical, la qual hi sou ara mateix. En ella vull fer un repàs amunt i avall a la història de la música del que per mi són les joies més meravelloses de la creació musical humana. Després vindrà música pròpia. Farem un repàs en aquest espai de les meves creacions musicals vistes amb uns nous ulls. En elles us explicaré els clars i els obscurs i les anècdotes que han envoltat la creació de cada una de les meves obres. Després vindrà Muses, un espai especial en el qual vull que hi hagi participació per part vostra. En aquest espai em proposo fer cada vegada una nova creació musical davant vostra. Per això, per mi és importantíssim que em feu els vostres suggeriments d'inspiració. Una reflexió, un pensament, una notícia, un somni, una idea. Em podeu fer els vostres suggeriments en els comentaris dels audiovisuals, per email, per WhatsApp, per Facebook, per Instagram. Ho trobareu tot a la meva web, www.pacoviciana.com. I si us agrada la proposta de nou canal de YouTube i voleu que es perpetuï, subscriviu-vos. És gratuït. Si voleu, a més, rebre notificacions de cada un dels vídeos que vagi penjant, cliqueu a la campaneta. Només em queda comentar-vos que aquesta és la versió curta de tot l'audiovisual. Si voleu veure la versió llarga, us deixo el link en la informació. Em dic Paco Viciana, soc compositor i avui us presento aquesta meravella. Fantasía para un gentilhombre, de Joaquín Rodrigo. Així doncs, Fantasía para un gentilhombre de Joaquín Rodrigo. Joaquín Rodrigo és un compositor nascut a Sagunt, al costat de València, a l'any 1901 i va morir, curiosament, a l'any 1999, o sigui que un compositor ben bé del segle XX. Ell va viure una època molt convulsa, no només pels conflictes armats que segurament ja tots coneixem, a més amb la Guerra Civil Espanyola, sinó... Doncs res més, això és el primer moviment. Anem al segon moviment. Bé, doncs, ara entraríem de ple en el que és el segon moviment d'aquesta fantasia per un gentilhombre de Joaquín Rodrigo de l'any 1954, que és, de fet, com us he comentat en l'anàlisi que hem fet del primer moviment, un concert per guitarra i orquestra, per una petita agrupació orquestral i la guitarra espanyola. Doncs bé, aquest segon moviment comença de la següent manera.
I ara repetiria la frase a l'octava aguda, però permeteu-me que ho aturi aquí. Vale? Què ha fet en aquests pocs compassos en Joaquín Rodrigo? Primer ha presentat amb la fusta, que nosaltres anomenem, i amb una petita melodia també de la trompeta, o sigui, amb la flauta, l'oboe i el fagot, juntament, com us deia, amb la trompeta, ha presentat l'inici amb el que de fet seria la cadença final, o sigui, com al final de frase d'algú que vindrà més endavant, per donar-li pas a l'entrada de la guitarra, vale? A l'entrada de la melodia principal, en la menor. Aquesta seria la primera frase. I el que seria el conseqüent, l'antecedent seria això, el conseqüent seria... I ara ho repeteix una octava més amunt. Dos octaves més amunt. Però d'on surt aquest tema? D'on surt aquest tema? Doncs d'una cançó preciosa, tradicional, castiza, castellana, de Madrid. Sona així. Això és com la intro de guitarra i ara entrarà la cantant, Marizápalos. Marizápalos era muchacha enamoradita de Pedro Martí. Veient que és lleugerament diferent, aquí ja se'n va per un altre lloc. La gala del pueblo, la flor del abril, la flor del abril. Es muy difícil la vida de un músico, como difícil es el arte en sí. Pero cuando se tiene verdadera vocación, ser músico es bonito. Mejor dicho, divino. Hay que ser, sobre todo, leal y auténtico con uno mismo. Amén. Salud y molta música.